Doncs comencem el ple ordinari de dimecres 21 de setembre del 2016 amb el següent ordre del dia. Primer, aprovació si escau de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de data 29 de juny de 2016. Ahí sí que volia fer... Bé, algú ha de dir alguna cosa? Doncs jo sí que volia a la secretària comentar-li que en el punt tercer, en el segon guió, s'informa per la senyora alcaldessa que per parte de la veterinària se pidieron instalaciones de l'Ajuntamiento posar el nom de la veterinària. Espera, perquè no hi hagi confusió. Està en la segona pàgina, en el tercer. Ah, sí. Que li diuen Ana, doña Ana Berta Pascual. I quan el vaig enviar l'esborrany del que havia comentat, el vaig enviar un esborrany, no el que tenia jo davant. Així que on estan tots els punts de cultura, joventut, turisme, participació ciutadana, benestar social... Hi ha un on està benestar social, participació ciutadana, i entre parèntesis posa des d'ací, un salut, tal, tal... Ah, bueno, això que ho lleve. Correcte. I després, en tradicions, des del punt que posa. I altra, que crida més l'atenció, és la de... Les majores de Benilloba... Sí, que l'any passat em proposaven recuperar una aprovació des d'ahir fins a Esplendor, que s'acaba aquest paràgraf, això no vas comentar res. I en urbanisme, camí de Mirambó i camí de la Teuleria, jo no ho recordo exactament, però entre el dubte millor llevar-ho. I ja està. S'aprova? S'aprova per majoria. El segon punt, dació de comptes des de decrets d'alcaldia, presidència. Hi ha algun decret? Es dona compte del decret de Mestre Navarral. Número 249, hasta el 290. Alguna objecció als decrets d'alcaldia? Carmen? Esther? No, de la de la CD, que se dice que aparece en CD, pero bueno. La chica, creo que va a dir que en setembre... Està en el tema d'assessorament, i van decidir que... Que l'imponen, estem xupant. Que l'imponen, no sé què. Però que sí, que en setembre ja ho regularitzarà. Per tant, passarem al tercer punt, aprovació definitiva del compte general del 2015. El compte general, que sabeu que es va aprovar en la comissió de comptes del 29 de juny, es va exposar al públic després en el boletí oficial de la província, no van haver ningú tipus de reclamacions 15 dies i 8 més, i ara ja és l'acord de ple perquè hem de canviar la sindicatura. S'aprova? Aprovat per majoria. Quart punt de l'ordre del dia, aprovació d'expedient de crèdits extrajudicials del pagament de la factura de Sever Clau, que és la placa de la Carta Pobla i la placa del carrer Un Lloc al Món. Això està pendent d'aplicació i és portar el pressupost. Un import de 444,52 euros. I hem d'aprovar. No es farà expedient de modificació de crèdit perquè n'hi ha crèdit a partir de 9.226.01. Per tant, no n'hi haurà que fer ninguna modificació de crèdit. Alguna objecció a pagar la factura? S'ha aprovat per unanimitat. El cinquè punt, proposta d'aprovació del conveni singularitzat entre la Conselleria d'Educació i Ciència i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a la mutua col·laboració en la utilització de les instal·lacions públics de nivells no universitaris. Bé, doncs una de les coses que tenim en el poble és el col·legi i l'institut, però al ser institut la titularitat és de la conselleria. Entonces, buscant a veure com podíem fer per utilitzar-la per al bé de tot el poble, es van posar en contacte amb la Federació de Municipis i Províncies i tenen un conveni, la Federació, la conselleria,
per a l'utilització d'aquests espais públics. Aleshores, el que nosaltres simplement fem, portem així ple este conveni per a adherir-se a este conveni entre la Federació i la Conselleria per a poder utilitzar l'institut, bueno, el col·legi, les instal·lacions. Alguna objecció? S'ha de fer... Bueno, si vols dir, s'ha de fer fora de l'Ajuntament, fora de l'horari escolar, i bueno, crec que és un bé per al poble, que si ho tenim ahí, hi ha que utilitzar-ho. Com i tant. Sarra? Sí, sí. Aprova per unanimitat. Sisè punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre la coordinadora de l'Alcoia i el Comtat pel Valencià i l'Ajuntament de Benilloba per a promoure i donar suport a les activitats que la primera desenvolupa. Bueno, pues un altre conveni que portem al plenari és esta entre l'Ajuntament i la coordinadora. La coordinadora és una entitat que pretén donar difusió al valencià i promoció de valencià. Entre les seues activitats en tenen un fons d'activitats que, si voleu, les dic, però com està en el conveni. El que sí que vull destacar és que este conveni serà per al 2017 i tindrà una aportació econòmica de 300 euros que són de les factures de les activitats que ells fan que ens facturen. I ja està. Té només vigència per al 2017 i si volem anar renovant tots els anys, es pot anar renovant. Alguna pregunta sobre el tema? S'ha aprovat? Sí. S'ha aprovat. El conveni s'està... O sigui, que el podem consultar quan... Està en l'expedient. Quan es necessite. Sí. El setè punt és la proposta d'aprovació de dies de festa local del 2017. La proposta que fem és el dilluns 24 d'abril, que és Sant Vicent, i havíem pensat el divendres 1 de setembre per les danses. El que passa és que no sabem la conselleria quan començaran les classes o no, suposem que el dia 7 de setembre, però suposem perquè no ho sabem. Aleshores, si teniu alguna altra proposta, ara és el moment de dir-la. Quin dia has dit? 1 de setembre. El dilluns 24 d'abril, que és Sant Vicent. Tenen que ser dos, eh? Sí, 24 i 1 de setembre. El 24 d'abril i el 1 de setembre? Ho dius per començar les classes d'escola? Clar. De començar en el 4. No, sempre deixen... Si comencen el 1 i és festa local, és que si fem, ho diu per les danses, entenc. És que la setmana d'antes és 25 d'agost, 24 d'agost. Enguany han començat les classes el 8. Per adelantar les danses una setmana? És que les classes en principi començarien... El 1 de setembre. No, ahir comencen els profes. Les xiques començarien seguint la tònica... Ah, va, ho dius per després. Per fer-la després, no pensava que era per adelantar-ho. Els xiquets, si segueixen la tònica d'estar, començarien el dia 7 de setembre, el dijous, això. No, no, pensava que era per fer-ho antes, hòstia. Però clar, no poden ser aixes, si comencen el 7 no poden ser 7, 8, 9 i 10, entenc jo. Entonces fer-ho, adelantar-se el 31, 1, 2 i 3 de setembre. De totes maneres, d'ací fins al 31 d'octubre n'hi hauria de temps per a canviar-ho. Pues hauria de fer un ple extraordinari. Les danses, el 1, el 2 i el 3 seria ideal. No per res, perquè la gent encara està al poble. Clar. El 7 i el 8 i el 9 ja... Bueno, el dia 8 és el dia que tocaria, no? Clar, sí, per això. Antes es feia així, però començàvem el 15. Però no se sap, claro, però és clar si no se sap quan comencen. I també per el tema de que en setembre volen que no la població també baixa. No, sí, està clar. La ideal és el 1 i el 2. Sí. Doncs mantenim el 24 i el 1, si vos pareix. Sí. 24 d'abril, 1 de setembre. No? Aprovat? Aprovat. Per unanimitat, el punt 8è, la modificació de la transferència de crèdit entre partides. La modificació s'ha fet quan es regla la sol·licitud que vau fer el pare de la pista. Clar, vos explique. Vaig fer una subvenció d'ampliació i millora d'instal·lacions esportives. Vam estar veient quines instal·lacions podríem fer i per què no, com ja que la pista de tenis va perdre l'ús, per què no crear una pista de pàdel
que está, es un esport en auge y que más o menos entraba dins de les possibilitats de la subvenció. Era fins a 25.000 euros, però la subvenció, el pressupost subvencionable que ens ha passat, que ens ha aprovat la Diputació és de 20.859, però se li aplica un percentatge del 84%. Aleshores, només de subvenció es donen de 7.641. ¿Vale? Entonces, apunteu-vos si voleu, de 7.641. Aleshores, esta modificació de crèdit és per a pal·liar aquest percentatge en què no es dona la Diputació, 20.859,64. Si vols, després et faig una fotocòpia. Per tant, com no està pressupostat, perquè va ser una subvenció que va ser juny o en maig, pues, creiem que perdre, és una pena perdre des de 7.000 euros per fer una modificació de crèdit. Que les partides venen, vos les explique. La primera partida, la reconstrucció de nichos, que vam guardar també un percentatge per una subvenció que finalment no eixirà en guany, en aquest any. La segona és per la maquinera que per utillatge que volíem comprar de 1.500, i la tercera és per a, el tant per cent, els 3.000 euros que vam guardar pel camí de Mirambó, de la subvenció que vam demanar, és el 95% de 60.000 euros que era. Com aquesta subvenció ens la van denegar, tenim una partida de 3.000 euros en què anem a agarrar 196, que és el que resta per a fer l'import subvencionable. El camí de Mirambó va fer-se igualment perquè es farà no en aquesta subvenció, sinó en la de subvencions de financerament sostenibles, que van a 100%. I ja està. Alguna pregunta, algun dubte? No. Doncs, vots a favor? Tots. S'aprova per unanimitat. El punt 9è, la moció de defensa de les diputacions, cabildos i consells insulars i en contra de la seva desaparició. Serà mitjana, no? No fa falta que l'expliqui. Posicionar-se a favor o en contra de la part de les diputacions. Després fer-vos ahir un resumen d'inversions que ha fet la Diputació en Benilloba en els últims 4 anys, doncs és un total d'1.451.000 euros. No té més. A favor de la Diput, en contra. 1.451.595 en 95. Del 2012 al 2015, sense comptar el 16. Bueno, jo sí que vull dir que Compromís va a votar en contra no per lo que acabes de dir, perquè ens pareix que la Diputació és una gran ajuda, simplement perquè s'ha llegit la... Dona, ajuda econòmica, econòmica i d'assessorament. Assessorament i de tot, i tècnica. I secretària. I secretària. Tècnica, en este cas. No per això, simplement, perquè jo llegim la moció, hi ha un gran tros de la moció en què comença dient ante el conocimiento de un possible acuerdo entre el Partido Socialista Obrero Español y Ciudadanos, que passaria per la suspensió de les diputacions, i tot després l'exposició que feu basant-se en el programa electoral del Partit Socialista, en les municipals, veiem que està descontextualitzada actualment, ara mateixa. Simplement per això anem a votar en contra. Abstengo. Espera, o sigui que Compromís vota en contra... 4 en contra, 1 abstenció i 2 a favor. Quatre de Compromís, 1 abstenció i 2 a favor. Passem al punt de C, al torn de preguntes. Farem un torn de preguntes de cada un dels regidors. Mari Carmen. Jo saps, vull fer dos preguntes. No, són preguntes i a més són dos bobades. Una és, vos pregui que pengeu el vídeo de l'últim pleno que no teniu penjat. No sé si és perquè no vos interessa o perquè vos ha oblidat, simplement. I l'altra
és que deixeu d'utilitzar-nos com a excusa per no prendre decisions. I dic això perquè el amo de la Marcia va dient per ahir que volia fer la donació i que l'excusa que ha posat és que era oposició. Maria Eslàpia i Fernanda van en contra vostra. I com van en contra vostra, vosaltres no podeu prendre decisions. Per tant, us vull que ho aclariu perquè l'home ha vingut a dir-me de quin mal m'ha de morir. Entonces, si teniu que dir que no, pues és responsabilitat vostra, vosaltres teniu majoria absoluta, podeu fer tot el que vulgueu, nosaltres direm que sí o que no, que, però la decisió, la que... responsabilitat de tot, no d'aquest tema, de tots, és vostra. El nom de l'animat, ¿verdad? Perquè ha vingut este matí. Ah, això és això, oh, que... el que ha vingut en la casa. Si heu de dir que no, digueu que no, si heu de dir que digueu que sí, però si dieu que no, digueu que sí, que no seran ni les bones ni les males. Bé, ens sap fatal, perquè ho haguem pogut preguntar directament, però bueno, perquè estem així tots els dies. Este dissabte vas tindre una reunió en Ginés i en Petitos, dos amos de l'Almàssera, en sa casa, on estava Marta, la dona de Ginés, i la filla també. Allí van fer una proposta, i la proposta era fer una donació a l'Ajuntament. Juan, Jordi, vam estar allí, l'Obrer, Pepito i jo vam estar en l'Almàssera. I jo el que li vas dir, per resumir, era que si fent una proposta havien de fer-la per escrit. Perquè una cosa és el que nosaltres, o jo com a representant de Compromís en aquests moments, podia dir-li que, clar, l'Almàssera estava... està caent-se. De fet, ara mirarem i comentarà a Imma de l'informe del tècnic de l'Atenció Comarcal, de la Diputació. Li vas dir que si s'havia de fer una proposta a l'Ajuntament, que s'havia de fer en firme, per escrit. Perquè així jo podia passar-la a la resta de grups i entre tots decidiríem si acceptaven aquesta proposta o no l'acceptaven. No és la primera proposta que fa d'algú bé, d'algun pendell particular, però li ho dic. Ha de ser per escrit, perquè si és per escrit, jo us ho passo a vosaltres i cada grup polític pues, tindrà la seva opinió. Perquè li vaig dir, és l'opinió que tinc jo i la resta dels meus companys, però jo no sé ni què penseu vosaltres ni què pensa ella. Aleshores, no ho sé, a lo millor és una altra idea que és positiva per fer alguna cosa. Però en cap moment, vamos, en cap moment, ja vos ho puc dir jo, que he dit això, vamos. S'ha de dir que l'ús per si acas. Ja està. Que no us excusareu en res. Em sap mal, perquè si és alguna cosa que dic... Tens la majoria, vull dir, és que no té lògica. Però si no és el tindre majoria o no... No, però és que tu pots vindre i proposar-ho, jo puc dir-te si sí o si no, però després la decisió i la responsabilitat del que decidiu és cosa de vosaltres quatre i després està a favor o en contra. És cosa de tots. Sí, sí, jo puc dir que sí o que no, però si tu dius que sí, jo no puc quedar-me pegant-me cabotats dient que no, m'entens? És cosa teva, el que es faig, saps? Estic dient que jo demane una proposta per escrit, perquè per a passar la revista... Perquè potser vosaltres teniu una idea, o Esther ve i diu, mira, és que potser es pot fer aquest acord o no, i mos pot fer canviar l'opinió, evidentment, per això estem, per a xerrar. Però que en cap moment tu has dit que no, perquè elles et van en compte. En realitat, les paraules textuals és que com no mos duem bé, que ni siquiera vos parle, cosa que és de veres... Això no és un secret. No, no, però vull dir que això m'ho va dir l'home, vull dir que l'ho diríeu, perquè l'home no ho sap. Sí, tio, que l'home no sap si mos parlem o no mos deixem de parlar. Però, vull dir que diem això, doncs entenc que l'altre també va anar. Que segurament l'home va entendre el que va voler, però que aquestes coses van iniciar en aquesta conversa. No, les paraules, jo no puc dir les textuals perquè no me'n recorda, però no és un secret que no es portem bé. Sí, però per l'home... No, no, però espera que deixi acabar. Aleshores, per això jo demane un escrit, perquè així després no anem malentesos. És un escrit i llavors es fa la proposta i els diferents partits ja pensen, opinen i ja... Però així en un plenari ja és debat, o en una comissió o en el que siga. Però vamos, jo crec que aquestes coses s'han de fer per escrit. Sí, sí, jo també. Ja, per aportar un poc més, jo vaig estar en la visita, vam fer una visita a la Marcia per veure com estava, en quines condicions estava i també per saber què hi havia dins. I la nostra postura clarament era, amb independència de més, o sigui, a l'Ajuntament ahir hi havia un senyor marró, amb independència de qui hagués estat governant i les relacions que puguen tindre entre diferents membres d'aquest plenari. Que en cap moment van dir res de, no, és que com no ho portem bé no sé qui, no anem a portar-los endavant, de veritat, o sigui, si l'home va dir, jo eixa paraula de la meva boca, i per lo menys el dia que van fer eixa visita, eixa paraula no van eixir. Al contrari, ja li ho diuen clar a l'home, i sobretot jo li ho diuen, en plan de, senyor, el que té així, el seu diner és en pes, però l'Ajuntament
si no passa una proposta per escrit i ho parlem i ho negociem tots entre tots, això és nugar-se les mans, i no només de l'Ajuntament, sinó és nugar les mans del poble. O sigui, que de veritat, que aquestes paraules, el dia de la visita i també el dia de la reunió no van així de... no. Vos que comente la reunió d'este matí, si m'enganyen alguna cosa, Imma, tu que estaves... Vale, sí. A veure, l'arquitecte de l'agència gestora de la Diputació d'Alacant ha fet un informe sobre l'Almàssera. L'Almàssera, en el carrer l'Almàssera, número 8 i en el número 6. Una edificació entre medianeres de més de 300 anys d'antigüedat que no està catalogada. El estado actual, el edificio aparentemente se encuentra deshabitado, sin ningún uso esporádico. Tiene, según datos catastrales, una superficie construida total de 247 metros cuadrados y carece de las mínimas condiciones de seguridad y salubridad. Vaig a fer un resum, de totes maneres, podeu demanar-ho com vulgueu. El informe de la reparación. De un primer análisis del estado del inmueble y a falta de realizar estudios detallados del mismo, la reparación del inmueble pasaría por una demolición total y posterior reconstrucción de las cubiertas del edificio, previa ejecución de zunchos perimetrales en las fachadas, que sirven de apoyo a las cubiertas y al forjado de la planta primera. Los zunchos son como si fuera un anell que agafa a totes les parets. Además, habría de estudiar el estado del muro, que salva la diferencia de cota entre la planta baja y la resalta de la carretera de Alcoy. Pues es un muro de contención de tierras que además podría estar colmatada de agua. Medidas a adoptar y valoración, situación legal de ruina y amenaza de ruina inminente. A tomar las medidas oportunas, que a juicio del que informa el TECNIC, son restricción del paso mediante vallado y señalización de la zona de riesgo de desprendimientos. Iniciar el expediente de situación legal de ruina, dando traslado del mismo a los propietarios y personas interesadas. A los propietarios y personas interesadas y afectadas. Instar a que se realicen las comprobaciones y refuerzos en los faldones de cubierta que permanecen en pie. Dictar la pertinente orden de ejecución de las obras, la declaración de ruina legal, determinará para su propietario la obligación de rehabilitarlo o demolerlo dentro del plazo señalado en la orden de ejecución. I fins ahir es pot llegir. Hem telefonat al tècnic de la Diputació, ja que estava la secretària, que estava parlant en Pepito de l'Almàssera, estava jo, i el que li ha dit Ximo, el tècnic, és que, a banda de la proposta que pugui fer o no a l'Ajuntament, això s'ha de fer ja, és imminent. Com a màxim, en una setmana, nosaltres hem de donar-li l'ordre d'execució, que està preparada. I en una setmana el que comentava el tècnic és que un tècnic el que ha de fer és fer un projecte i en aquest projecte tenir una partida de demolició i a banda d'això la proposta que es vulgui fer i que la presenta, que jo li comentava este dissabte, que la presentarà per escrit. I es tracta que ha de ser un tècnic en la seva assegurança, responsabilitat civil, etc. No només vindre i comentar-ho perquè estem parlant d'un tema greu i que gràcies que no va passar res més. I fins ahir puc dir-vos. Alguna pregunta més sobre el tema este? Alguna pregunta més? En el torn? Jo sí que volia fer un comentari del tema de... una pregunta que vas fer, Fernanda, sobre el tema de l'antena. Ahir per la vesprada, justament a les 5:10 de la vesprada, entra un correu electrònic d'Orange. Buenas tardes, le comunico que finalmente Orange traslada su instalación del cementerio a una compartición con otro operador. Mañana se estará haciendo, era hoy, el trasllat de las antenas, por lo que es posible que se resienta la cobertura. Cuando se termine ese traslado, se integrarán las antenas en la nueva ubicación y una vez comprobado que todo funciona, se desmontarán las otras dos torres. En cuanto sepamos plazos, se le comunicará, pero contamos que se efectuará antes de que termine el año. Un saludo. Quan vas rebre això, el que vas fer és telefonar i em van dir que es faria el trasllat de l'antena, del que fa funcionar els mòbils, internet, el que siga, este matí més o menys fins a les 12, per això alguns hauran quedat sense cobertura. Per això vam avisar pel Facebook, pel WhatsApp o el que sigui fora. I em van dir, en dues setmanes em portaran la de l'entrada del poble, el que és la torre. La de l'entrada és el de Pepito, no? Sí. Altra obra que estan fent. I la del cementeri, han de demanar uns diners a Madrid, tardarà un poc més, però la previsió és el que diu en el mail, que abans que acabi l'any, aquesta torre també se n'anirà. Aquella la lleven, també?
Sí, sí, de fet ja l'han llevat. O sigui, no han llevat la torre, el que han llevat assegut... El mecanisme. Correcte, això ja s'ho han portat. Igual sí, que no, en partida de Penàguila. Al costat de... Deu de ser la de sí, Vodafone, que està en sí, de Merendes. Potser. Movistar em van dir que no era. Aquesta era Vodafone. Vodafone existia encara. Sí, sí, és que era sí, sí, que existia. Quan es va posar, entenc que no podia. Això és el que tenim de moment. I per últim, el comentari sobre el tema dels animalets que tenim ací, els gats, que vosaltres també heu patit, que la gent li dona de menjar, perquè sí. S'ha avisat a tota la gent que tenim localitzada que li dona de menjar, en cap moment, també s'ha dit que s'ha multat des de l'Ajuntament a alguna persona, no és aixina, però sí que és veritat que la treballadora social ha parlat en més d'una persona, el jutge de pau també ho ha fet, s'ha llegit l'ordenança que n'hi ha en este ajuntament i la nostra proposta va ser demanar l'ajuda a la Diputació en un conveni que ja vam firmar en el Col·legi de Veterinaris. La clínica que ens toca és la de Cocentaina i ens han dit, nosaltres tenim sobre 738 euros els diners que aporta la Diputació. Aleshores, clar, quan es fa la petició, se suposa que n'hi ha una vintena d'animals, ara no sabem si n'hi ha més o n'hi ha menys, però la qüestió és que cada animal, mascle, són 35 euros d'esterilitzar i 70 euros són les femelles. Aleshores vas parlar amb la clínica veterinària i em va dir que sense cap problema fins on arribàvem. El problema quin és en aquests pobles? El de sempre, que hem d'acaçar els gats. Així que si algú d'esta taula es presta voluntari, a banda de les persones que li donen de menjar, que ja parlarem amb alguna d'elles, i com són les úniques que poden acostar-se als animals, han dit que sí, des de la clínica veterinària, ens deixen un transportins, correcte, sempre que es cuidem, etcètera, etcètera. Sense cap problema, esta setmana tornarà a parlar amb ells i fins al 31 d'octubre, si no m'enganyen, n'hi ha de temps per a portar els animals. Els animals es transporten a la clínica, també és veritat que la clínica va dir que si feia falta ells venien, i, bueno, però és ja un tema més d'amistat que altra cosa, i la portem allà els gats, es esterilitzen i el dia següent, els dos dies, es tornen a portar. En una marca, en les orelles, per saber quins són els que estan esterilitzats i quins no. Així que a partir d'esta setmana, si algú de vosaltres té ganes de caçar algun gat, convidar a quedar. Em van deixar d'aixer, em van deixar d'agradar-los, perquè no els deixen, no... Si és una persona, a veure, els gats d'ací de Benilloba només es fa un rellotge, perquè sempre a la mateixa hora estan a la porta de les cases, o en el lloc on estan de menjar. La venida un poc més amunt de casa de Ximo, de l'entrar a Ximo, i n'hi havia tres xicotius en companyia de la mare. Jo vaig intentar arrimar-me i no ho vaig aconseguir. És que són més grans, sí que es poden arrimar. Volia veure si es porrava, òbvia, perquè feia molta calor i tot això, i estava enveig del cotxe d'animalets, i demà sí que portar-lo l'aigua perquè s'hidraten. Menjar no, perquè sé que no es pot. Fa molta pena, però no es deu de poder menjar, perquè és que quan més menja el pobre, més gas n'hi ha. El tema que n'hi ha sí, que quan més gas n'hi ha ja, la gent pensa que si no n'hi ha gats, tindrem més rates. Gats han d'haver-ne. El que no pot ser és que els gats estiguin cebats de tal manera que a una persona li passaria. Si a tu el donen menjar, doncs no vas a buscar feina. Estan millor des de casa. Correcte. Aleshores, tindrem gats i tindrem rates. Tindrem les dues coses. Esta, de moment, és el que s'ha pogut fer. I l'any que ve podríem guardar la millor una partida de diners si farà falta alguna cosa. Algun transportin, per exemple. Sobre esta pregunta, alguna cosa més? Comentar-ho? Alguna pregunta més? Doncs per a finalitzar el ple ordinari, tenint en compte l'escrit presentat per la portaveu del grup EP de Benilloba, del ple ordinari de l'altra volta, o no se sap molt bé si es tracta d'un prec, d'una pregunta, o pel to que tu li rebes d'una regañina, la qual serveix per a dirigir-la als xiquets, però no als més meres d'un plenari. La diferència crec que és ben gran, però és evident que encara no sabeu on estem, després d'anys de regidoria. Comentar, com ja ho vas fer en l'anterior ple ordinari, que nosaltres no inventem dades, que els números són els que són, i que tots són d'aquest ajuntament. Reitere de nou que si una i l'altra regidora
vau prendre com a exemple de comptabilitat d'aquest Ajuntament només una de les pantalles que es va mostrar a l'Assemblea Oberta que vam fer al gener del 2016, on vam explicar al poble de Benilloba els diners que hi havia, i és que no, és a dir, una volta més, que ho vau fer amb tota la mala intenció. Perquè si haguereu volgut, no amagaríeu la meitat de la informació, ja que allí es va explicar tot allò que es devia i també el que s'havia d'ingressar. Però no, vau utilitzar la informació de manera cegada. I això vol dir només una cosa, que una mitja veritat és una mentira sencera. I això jo crec que és el que feu. Perquè dir que volen reduir el deute, reduint la plaça de secretaria d'intervenció, és mentir, perquè això és una proposta que es va fer entre l'Ajuntament de Gaianes i el de Benilloba a la Conselleria d'Administracions Públiques. I serà la Conselleria qui decidisca si és viable o no, perquè ells, i no les persones que estem ací, són els veritablement professionals de l'assumpte. He d'afegir que la nostra proposta, en companyia del grup socialista, està avalada favorablement per un informe de l'excel·lentíssima Diputació d'Alacant. No obstant això, torna a dir que serà la Conselleria qui decidisca sobre el tema. Es comenta també que reduïm el deute reduint en festes. Això dit així, sona com que hem fet retallades com si del PP la seva millor època es tractara, reduint en sanitat o educació. Vosaltres dos sí que vau reduir en festes, i tant, que vau reduir. D'entrar estos regidors i jo a l'Ajuntament i tindre una partida inicial de 23.000 euros, a veure com d'eixa partida només en quedaven de 100.000. Crec que és de poca vergonya dir que nosaltres hem reduït en festes. Això no és aixina. La realitat és que hem optimitzat els recursos, que és el que ha de fer un bon govern. I mireu si canvia la realitat i les interpretacions que feu, que en compte d'efectuar un sobrecost a l'Ajuntament en aquests moments, van dir, això passa per les nostres mans i aixina va ser. I van treballar de valent perquè el poble de Benilloba tinguera les seues festes com si no passara res. I van eixir, vaja que van eixir. Això sí, sense no pocs mal de caps, com el castell de festes, per això ja ho deixarem per un altre plenari. Tornant a les referències que fèieu, llig textualment, reduir la plaça de secretària interventora, que ja ho he explicat, reduir en festes, que també ho he explicat, i continuo llegint. Reduir en... Bé, la veritat és que no sé en què més, però no podeu saber-ho, perquè és que no existeix aquesta reducció. Vosaltres sou les persones que penseu, difama i alguna cosa queda, i això és el que feu. Com que cal d'inventar-vos que jo he firmat algun document, cosa que no és certa. Parla de l'informe de la secretària. I sobre el deute de l'Ajuntament, en el tinent alcalde, portaveu de compromís, ja t'ho va explicar, Mari Carmen, però no vas atendre, no vas escoltar, li vas dedicar a molestar, com sempre, sense cap respecte al torn de paraula. I bé, espero que ho entengueres, perquè si no ja no més mos toca ja fer un vídeo. I parlant de vídeos, donar-li les gràcies a la persona que està darrere d'aquesta càmera, perquè en la seva feina li ho permet, i de manera altruista, ve a registrar els plenaris. Con les festes o les danses i altres activitats que tots hem pogut disfrutar. Aquesta és la diferència entre aquesta banda de la taula, que li falteu al respecte en el vostre escrit, i aquesta banda que li dona les gràcies. Lamente molt que la vostra feina d'oposició no es caracteritza per ser constructiva i ajudar a fer el poble de Benilloba millor, i que la dediqueu exclusivament a atacar a mentides que només busquen desviar l'atenció d'una pèssima gestió i del que sou com a partit. El de la corrupció, el partit de Rita Barberà, el de Camps, el de Bárcenas, i no acabaria mai si haguera de nombrar la llista d'imputats del Partit Popular. Feu bondat, que s'alça la sessió. Em passes encara. Si vols que t'has vist, si no, doncs el resumís. Adèlia, del públic, com que preguntes? Una vegada, si és la sessió, és l'únic moment que pot venir, però ja tens de tancar la sessió. Està tancada la sessió, però pots... No, és que vaig presentar un escrit que he hagut de recibo d'entrar i era per plantejar una solució o diverses solucions que tinc pensades pel tema del carrer Sant Antoni en els dies de mercat i sense dies de mercat, perquè allà és ja... Allà és ja... Sodoma i Gomorra, però m'he volgut dir. En l'aspecte del tràfic, dels seguidors i de la poca consideració a la gent que hi ha. Entonces era per si en l'escrit que teníeu vosaltres voleu alguna altra aclaració o que parlem algun dia de les idees que tinc per proposar, per fer allò per lo menos habitable, perquè hi ha dies que és totalment inhabitable. Perfecte, doncs si vols la proposta que podem fer és convocar els portaveus de cada grup polític i tenim una reunió. Intentar buscar una solució. De fotografies també,
simplement en això comentar-ho i parlar. Molt bé. I a part d'això, lo de les macetes d'allí de la plaça de la Font es van llevar per danses i no s'han tingut acurat. És veritat. Estan pendents de baixar. Tornen a pujar. Es tornaran a posar, però necessitem no només una persona, sinó un parell. Això, jo en el seu moment ho vaig pensar i ornamentalment queda molt bonic, però porta molta feina en el moment en què s'ha de curar i llevar moltes voltes. Entonces, els volardos estos que hi ha, que simplement van en una base o gran terra i es pots llevar i posar quan vulguis una persona sola, és en 3 o 4 quilos cada uno, seria un lloc, una solució alternativa per no tindre que dependre de diverses persones i que en qualsevol moment poden espalvar-se. Perquè la tenia que vaig veure jo a Ximó i una altra o dues persones més pujant allò i m'agarra'm altres anyos. Tornarem a baixar-los. No sé si esta setmana la que ve, però si no el quidrarem perquè mos ajudes. Quatre, quan vulgueu, estic a la vostra disposició per aportar-vos la meva opinió i els comentaris, perquè les fotografies, evidentment, només deixen imatges. El fa igual que en compte d'esta setmana, siga a partir de la setmana que ve? Quan vulguis, sempre que es faci i no es perdi. No es perdi. Jo vaig presentar el dia 31 per veure si... Jo antes que vos aneu... Presentar-ho o algo... I per això segur que... Segurament jo ja no ho veuré. I encantada de veure-ho a tots. I bueno, ja sé on estic.